document de l'INEM, aquesta inscripció de l'INEM, que es vegi aquesta desocupació. De tota manera, sempre és millor l'informe de vida laboral perquè es veu, pas per pas, tots els estats en els que us heu trobat a nivell laboral. Es veurà la baixa de l'empresa i després es veurà l'alta amb les dates de la data d'alta d'autònom. I per últim, l'alta a la Seguretat Social. És a dir, quan us doneu d'alta d'autònoms, s'us envia una resolució conforme us heu donat d'alta en el règim especial de treballadors autònoms. Doncs us demanarem aquest document. És a dir, s'haurà de posar a dintre d'aquesta sol·licitud, d'aquest expedient, per dir d'alguna manera, que haureu de tramitar. A l'hora de la tramitació és exactament igual com us ha dit la Núria. Es pot fer a l'OH, si sou persones físiques, via presencial, o ho podeu fer amb certificat electrònic. Si sou persones jurídiques, si sou empresa, només es pot fer via telemàtica. Alguna pregunta d'aquest? No veig el xat ara perquè estic en compartir pantalla. Hi ha alguna pregunta? Podeu obrir micro, si voleu. Jo tinc una pregunta. El període de justificació, què és? La justificació. Tu al cap de 12 mesos que t'hagis donat d'alta, hauràs de justificar conforme t'has gastat aquests diners. Què se't demanarà? Bueno, se't demanarà una petita memòria de justificació on hauràs de presentar les factures d'aquestes despeses que has dit que tenies i una breu memòria també de com t'ha anat, per dir d'alguna manera. En el meu cas encara em vaig donar d'alta d'autònoms. O sigui, suposa que ho haig de fer abans del 30 de setembre. Està clar, per demanar l'ajut, no? Però llavors aquesta... Per demanar l'ajut d'aquest any, sí. Però llavors aquesta justificació, si no he començat l'activitat... Anem a posar que et dones d'alta el 15 de setembre del 2020. Tu aquesta justificació la podràs fer a partir del 15 de setembre del 2021. D'acord. O sigui, això... Hauria de fer l'any que ve. On justificaràs les despeses que has tingut des del 15 de setembre del 2020 fins al 15 de setembre del 2021. Val. Això, val. Un cop heu fet aquesta justificació, que l'envieu a l'Ajuntament, l'Ajuntament en un termini d'uns 2-3 mesos us fa el pagament. D'acord. Primer justifica i després es procedeix a fer el pagament. Val. Ara ho entenc. És a dir, conteu que més o menys cobrareu els 15 mesos, ben bé, d'haver-vos donat d'alta. D'acord, ara ho entenc. Si una persona es va donar d'alta al gener del 2020, al gener del 2021 ja podrà fer la justificació. Correcte? Sí? Sí. Moltes gràcies. De res. Perdona. S'entén tot bé? Els altres? Perdona, Xavi. Digue'm, Joan. Jo també vull fer una pregunta. Si ara féssim l'acte d'aquests requeriments, que passéssim la informació, quan representa que arribaria l'ajuda? Al cap de 15 mesos, és el que deia. Els 15 mesos d'haver-te donat d'alta, no d'haver-la demanat, És a dir, si tu et vas donar d'alta a l'abril del 2020, tu a abril del 2021 pots justificar. Correcte? I en el moment que justifiques, calcula 2-3 mesos per tenir el pagament, perquè l'Ajuntament haurà verificat que estigui tot bé i després és quan es procedeix al pagament. Compteu sempre uns 15 mesos a partir de l'alta d'autònom. Correcte? Correcte. Sí? Gràcies. Heu entès? Aviam, és molt senzill, el com heu de fer l'expedient és superfàcil. El tema, sobretot, és la memòria i la relació de despeses que hagueu entès com es fa. Digue'm, Fina. Sí, perdona. Llavors també has dit mantenir l'empadronament fins a més d'un any de la justificació. Per exemple, si tu t'has donat d'alta, com dèiem, et dones d'alta el 15 de setembre del 2020, tu el 15 de setembre del 2021, quan hagis justificat, vol dir que encara tens que ser o resident a Granollers o que el negoci encara estigui a Granollers. Perquè si no ets cap d'aquestes dues coses,
no hauries pogut sol·licitar l'ajut. I si ho has canviat, doncs no pots accedir a l'ajut. Mala sort. No tinc intenció, però vale. Vale. Molt bé, gràcies. Alguna cosa més? Veig al xat que em sembla que hi ha gent que pregunta, oi? Si no m'equivoco. Sí, pregunta la Raquel. La Raquel pregunta si aquesta ajuda és només per autònoms. És a dir, si poden també autònoms de cooperatives que s'hagin donat d'alta, si també entrarien. Sí, entrarien. A partir de l'any passat, va ser l'any passat, Núria, o l'altre, que ja es va modificar, que sí que podien entrar, no? Sí que entrarien, Raquel. Perdoneu, una coseta més específica. No es donarien d'alta com a autònomes, sinó en el règim general. O sigui, no seria... No, el règim general llavors ja no, Exacte. El règim general no. Pensa que és creació del propi lloc de treball. És autoocupació, Raquel. D'acord, perfecte. Gràcies. Vale. Heu entès tots, sobretot els documents més complicats, tot això us podeu remetre a les bases. Les bases les teniu penjades a la seu electrònica. Les teniu a darrere, és a dir, just quan entreu a l'ajuda, teniu les bases on surt tota la documentació. Em sembla que m'he quedat pillat. Ara em sentiu? Ara es veu, Xavi. Si obriu les bases reguladores, aquí trobareu tot i referent a totes les línies. Sí, és important fer una llegida. Sí, hi ha totes les línies, La de contractació, que l'explicarà la Lourdes després de quan acabem això. La d'autoocupació, que és la que acabo d'explicar, i la de compra d'activitats a través de l'empresa, que és la que us explicaré ara. Tingueu en compte que aquí surt tot, requisits específics de la línia 1, de la línia 2, de la línia 3, surt tot, surt absolutament tot, la justificació com s'ha de fer, absolutament les despeses que són subvencionables. Teniu tot aquest document, teniu tota la regulació i tota la legislació, per alguna manera, i el funcionament d'aquestes ajudes. És important que us les llegiu. Jo sempre, quan veniu a visita, us les imprimeixo i les anem seguint en paper perquè veieu cada cosa com és. Aquí ho trobareu tot. I és important que sapigueu com va. Em sembla que tinc alguna pregunta més. Núria, pot ser? Aviam, sí. A veure, subvencions... Aquesta és de l'anterior, de la del Covid, que el Roberto comenta que s'ha afegit més tard i... Que voldries una mica d'explicació, Roberto, entenc. S'ha explicat la primera. Si et sembla després, com que ara acabarem les línies que queden, si et sembla després ho acabem de concretar i explicar. Li pot enviar la gravació. Sí, quan tingueu temps, perquè jo he arribat una mica tard, només que em digueu l'enllaç o el que sigui m'ho puc mirar. No pateixis. En tot cas, després... Sí, i al final, si hi ha alguna cosa, et comentem allò amb 4 trets principals. Gràcies. A tu. Passaríem a explicar la de reempresa. Està en aquest mateix llistat, la de reempresa és la que posa subvenció a la compra d'activitats en funcionament dins del programa Reempresa a la convocatòria 2020. Entrem aquí dins. Ens en anem directament al resum, a la sol·licitud on veurem requisits. Se'm sent o no? Sí. Sí, se'm sent? Perfecte. És molt semblant a l'altre, la documentació és la mateixa que l'altra, no anirem explicant els mateixos documents perquè ja sabeu quins són. Una miqueta que sapigueu els requisits i els requisits específics. Els requisits són els mateixos, els generals, que és no tenir deutes amb l'administració, disposar d'una adreça de correu electrònic i ser titular d'un compte bancari. Aquesta és comú a totes les línies.
Els específics. La persona que adquireixi l'activitat en funcionament ha d'haver estat assessorada dins el programa Reempresa a l'Ajuntament de Granollers. És a dir, heu tingut que venir a assessorar-nos a través nostre per adquirir un negoci de reempresa. Aquesta compra d'activitats ha de ser compresa entre l'1 d'octubre de l'any passat i el 30 de setembre d'aquest any, que és quan s'acaben el termini de sol·licitud d'aquestes ajudes. La persona beneficiària, és a dir, la persona que demani l'ajut, o ha d'estar empadronada a Granollers o el negoci té que estar a Granollers. Com veieu, és exactament el mateix. I mantenir l'empadronament o el domicili social fins que es justifiqui. Correcte? És exactament el mateix. Simplement, a diferència de l'autoocupació, això és que heu adquirit un negoci en traspàs i dins el programa Reempresa. És amb l'únic que es diferència. La persona que s'hagi donat d'alta per adquirir un negoci podria optar a una de les dues línies. No es poden optar a les dues. Si demano reempresa, no puc demanar autoocupació. Si demano autoocupació, no puc demanar reempresa. De vegades demanar reempresa és més fàcil perquè hi ha menys quantitat. Perquè m'entengueu, la d'autoocupació hi accedeix més gent, perquè és tothom que es dona d'alta d'autònom. A la de reempresa només la gent que ha demanat traspàs. Per tant, de vegades és més fàcil anar directament per reempresa, la quantia és la mateixa, però és anar directament per reempresa. Per què? Doncs perquè tens més probabilitats perquè la demana més gent. Sí? La documentació que s'ha de fer, el mateix que l'altre. Hi ha algunes coses que no, però hi ha el formulari de sol·licitud, que és el mateix per totes les línies, que ja hem obert 2 cops, el DNI, en cas de persones jurídiques, és a dir, de SLs, cooperatives, seria l'acreditació del NIF i la Constitució. En cas de representació, els poders, l'alta censal, el 036-037, el document del banc, de l'acreditació de la titularitat de compte, que seria això d'aquí, la declaració responsable de reunir els requisits, que la declaració responsable és aquesta d'aquí, que també l'ha obert la Núria, que hi és amb totes les línies, aquesta declaració, que es declares no haver estat condemnat, trobar-se al corrent de les obligacions, tot això. Posar si has demanat alguna altra ajuda, que com ha dit la Núria no és limitant, no és un limitant, per tant, és compatible demanar una altra ajuda, per exemple, de la Generalitat i demanar aquesta, o d'haver demanat la capitalització, per exemple, els compromisos i la signatura i la data. El certificat d'estar al corrent, això vindrà amb la sol·licitud. I de documentació específica, aquí demanem algun document comprovant que heu fet aquesta operació. Normalment, el més fàcil és el contracte compra-venda de l'activitat o el contracte traspàs, amb les factures i rebuts de pagament. No sé si hi ha algun cas d'algú que es quedi un negoci en traspàs avui, en la sessió. Hi ha algú? Però ha d'haver estat assessorat en reempresa, Xavi? Veig que hi ha una pregunta, pot ser? No. No? És la d'abans. En tot cas, a diferència de l'altre, hi ha aquest contracte compra-venda de traspàs. I com que heu passat per al nostre servei, en principi ja ho tenim nosaltres, tenim còpia de tot normalment. Però en cas que no ho tinguéssim, ho heu de portar igualment. La tramitació és exactament igual. Aquí no hi ha memòria breu ni relació de despeses perquè es fa per la compra de l'activitat, que seria amb aquest contracte compra-venda. Per tant, aquelles memòries, com veieu, aquí no hi són. Hi hauria la sol·licitud de subvenció, la declaració responsable, aquesta que ja va a dintre de la sol·licitud, la fitxa de dades bancàries i el contracte compra-venda. La tramitació es fa igual, es fa presencial al carrer Sant Josep, s'ha de demanar hora prèvia, com deia la Núria, o amb certificat electrònic, doncs via digital.
Sí? Hi ha alguna pregunta sobre aquesta o sobre l'altra? No, Xavi, de moment no. No? No. No. Vale. Si de moment aneu tot bé, la Lourdes us explicarà... Espera que trec lo de compartir pantalla. La Lourdes us explicarà la línia de contractació, que també es ve fent des de fa uns quants anys des de l'Ajuntament de Granollers. Si hi ha qualsevol cosa ens mantenim aquí. Espera, la Raquel diu si hi ha incompatibilitat amb altres ajudes d'altres entitats públiques. No, Raquel, en principi podeu demanar subvencions, per exemple, podries demanar una subvenció de la Diputació o podries demanar una subvenció de la Generalitat i demanar aquestes. El que sí que hi ha incompatibilitats entre línies. Com he dit, si, per exemple, demanes la de reempresa, no pots demanar la d'autoocupació. Però sí que podries demanar les de contractació que explicarà ara la Lourdes. És a dir, jo puc demanar la línia d'autoocupació perquè he creat un negoci i la línia de contractació perquè he contractat un treballador. Dintre de l'Ajuntament podria demanar aquestes dues línies. Igual que la de reempresa. Puc demanar la de reempresa i si contracto una persona també puc demanar la línia de contractació. Les que són incompatibles són les de reempresa i les d'autoocupació entre si, és a dir, no puc demanar aquestes dues. S'entén, Raquel? De res. Li passo el torn de paraula a la Lourdes. Hola, soc la Lourdes. Abans de començar, veieu la pantalla, oi? Ja l'he compartida, oi? Sí. Abans de començar a explicar la línia de contractació, que quedi clar, la línia de contractació és per a persones o empreses que contractin una persona amb un contracte laboral per un període de 12 mesos. Llavors, aquest contracte ha d'estar fet entre les dates 1 d'octubre del 2019 i 30 de setembre del 2020. Llavors, els que esteu ara escoltant, si en aquest període que acaba d'aquí 15 dies no heu contractat a ningú, doncs potser us podeu estalviar la meva explicació. Ho dic perquè portem ja una estona i potser no us queda aquesta estona i podeu fer via i fer feina pel vostre compte. Però si la voleu escoltar, cap problema. Doncs, tal com el Xavi i la Núria ja han anat dient per les altres línies, anem a la web de l'Ajuntament de Granollers, granollers.cat, Ajuntament i subvencions i ajuts. A subvencions i ajuts, si filtrem per promoció econòmica, a tema, veiem només les que afecten a promoció econòmica i no se us barregen més línies. Llavors, si baixem una mica, la línia de subvenció per la contractació durant 12 mesos de persones desocupades és aquesta. Cliquem i el seu títol ja diu contractació durant 12 mesos, la persona ha d'estar desocupada, és a dir, no ha d'estar treballant el dia abans de l'inici del seu contracte, que això ja ho veureu després, que s'ha d'acreditar amb la vida laboral o bé el document que deia abans el Xavi de l'INEM, d'inscripció a l'atur, però sempre és més aconsellable la vida laboral perquè és més clara a nivell de dates i queda superclar que el dia abans de l'inici del contracte no estava contractada. Llavors, qui són les persones beneficiàries? Ho tenim aquí descrit en aquest resum de la web de l'Ajuntament. Ha de ser qualsevol empresa o persona física o jurídica que tingui una activitat econòmica i que faci un contracte laboral. Requisits. Aquesta empresa o aquest autònom o aquesta autònoma que contracti la persona ha de tenir el seu domicili social a Granollers, les Franqueses, Canovelles, la Roca, Vilanova del Vallès, Montmeló, Montornès, Lliçà, els Lliçàs o Parets del Vallès. O sigui, si la vostra empresa no està domiciliada en aquests llocs, no podeu sol·licitar l'ajut. El domicili social o centre de treball, perdó, si el domicili social està a Parets però teniu un centre de treball a Granollers, Parets no és el cas. Si ens trobem domicili social a Vic
però a centre de treball a una d'aquestes poblacions doncs també podríeu sol·licitar-ho. Està donat d'alta com a activitat econòmica, no haver reduït la plantilla en els 6 mesos anteriors a la data i l'inici del contracte, això és molt important, haver contractat una persona desocupada, el que hem dit abans, entre l'1 d'octubre i el 30 de setembre d'aquest any que finalitza la subvenció, la sol·licitud, el període. I si, bueno, això és casuística, si l'heu rebut aquesta subvenció en anys anteriors, doncs cal acreditar que l'increment de plantilla supera la mitjana dels darrers. Bueno, això, en el cas casuístic, ja ho miraria. El que es busca és que una empresa no agafi aquesta subvenció i faci fora la persona de manera regular. No. Si demanes aquesta subvenció de manera en anys consecutius, doncs has de demostrar que la teva plantilla de personal també està incrementant. La persona contractada ha d'estar empadronada a Granollers amb una antiguitat de 6 mesos abans de la data de contractació i ha d'estar desocupada. Es donen 5.000 euros per contracte de treball màxim, si la jornada és jornada completa, si és inferior doncs seria la part proporcional. I per una mateixa empresa hi ha un topall màxim de 10.000 euros si és que hi ha més d'un contracte. Això ja, la jornada, o sigui, el contracte pot ser amb jornada parcial, però no es subvencionaran contractes de jornades laborals inferiors al 50%. Importants, temes, termini de presentació, això ja ho sabeu, 30 de setembre. La manera de sol·licitar-la és com ho ha explicat el Xavi i la Núria per les altres línies, és el mateix formulari. I la documentació és molt semblant, ara la revisarem. I molt important, aquí teniu les bases reguladores, és a dir, aquesta part de dalt és un resum de requisits i persones que poden optar a sol·licitar aquesta subvenció. Però, en el cas que l'Ajuntament s'hagués equivocat en la transcripció d'aquest resum en aquesta pantalla de la web, si el que mana sempre per regular aquestes subvencions són les seves bases. Les seves bases, que el Xavi us les ha ensenyat ara fa un moment, les torno a obrir ràpidament, que aquestes bases es resumeixen amb les 3 línies i aquest document és el que mana a l'hora de regular qui sí, qui no i per quins imports sí i quins imports no. Llavors, us recomano que per la línia que demaneu la vostra sol·licitud de subvenció feu una llegida profunda d'aquestes bases perquè pot haver-hi algun condicionant que en el resum no apareix perquè és una casuística molt particular i que us pot afectar positiva o negativament, però ho heu de saber. Torno enrere. Si continuem baixant, ja aniríem al tràmit de la sol·licitud. Torna a parlar de requisits. Aquí afegeix els deutes, que ja ho hem anat parlant. Qui ho demani ha d'acreditar no tenir deutes amb l'administració pública. O sigui, ens podeu autoritzar que ho mirem nosaltres o presenteu vosaltres els certificats directament amb la sol·licitud. Aquí ja ho hem explicat abans. Períodes, documentació, el formulari que hem obert abans. Persones físiques, el DNI, si ho feu de manera presencial a la UAC, però no és recomanable perquè els períodes per donació de prèvia són molt llargs. Llavors, és recomanable que ho feu de manera telemàtica. Si ho feu de manera telemàtica, no heu de presentar el NIF. En persona jurídica, evidentment, tampoc. Si hi ha representació, sí que s'han de presentar els poders d'aquest representant per part de la persona interessada. Declaració censal, el certificat del bancari, la declaració responsable, que també l'hem vist abans, i el certificat d'estar al corrent en cas que no ens hagueu autoritzat. Documentació específica d'aquesta línia. Una declaració conforme no s'ha reduït la plantilla en els 12 mesos anteriors a la data d'inici del contracte. Aquesta declaració la teniu a baix a la descàrrega de documents, on hi ha el formulari de sol·licitud, certificat de no reducció de plantilla. És aquest. És molt senzill. Aquí teniu un model. L'heu d'adaptar a la vostra empresa posant els vostres noms i
nom de l'empresa, el que sigui. El podeu refer de zero com vosaltres vulgueu, però la informació bàsica que ha de contenir aquest certificat és aquesta. I ja estaria. Per fer la sol·licitud, ja estaria. De la persona contractada, sí que heu de posar el contracte de treball, l'alta a la Seguretat Social i el DNI. Això en el formulari diria que no és un dels documents que estan tipificats, els poseu a altres. Descripció del document que esteu adjuntant. I la vida laboral, que ja ho havíem parlat abans. I en principi no té més aquesta línia. Sí que és molt important que llegiu els apartats de les bases referents a aquesta línia, que aquesta és la línia 1, cada línia té una nomenclatura, i a les bases podeu anar directament a llegir els requisits de la línia 1 amb casuístiques tipus de vaig contractar una persona i va fer baixa voluntària o ha fet baixa per enfermetat, però ara torna a treballar, això com m'afecta. A les bases això, en principi, està recollit per de quina manera afecta l'import atorgat o no d'aquesta subvenció. I com a resum de la tramitació d'aquesta línia, que també afecta les altres, és heu de fer la sol·licitud, a partir del 1 d'octubre començarem a revisar totes, si podem abans, però ho dubto, però a partir de l'1 d'octubre començarem a revisar, us requerirem, si és que falta alguna documentació o hi ha alguna esmena a fer, us donaran en aquesta línia, diria que 10 dies perquè ho esmeneu, i quan tothom hagi esmenat podrem fer l'atorgament, perquè ho hem de fer en bloc a tota la línia sencera. Llavors, mentre tothom no hagi esmenat la seva documentació, no podem atorgar. Atorgar què vol dir? Doncs que a cada persona se li dirà quin import se li ha concedit o si se li ha concedit o no i per quin import se li ha concedit aquesta subvenció. Una vegada hem atorgat, heu de presentar una acceptació d'aquest import que se us ha atorgat. L'acceptació és un document model que el penjarem a la web o us l'enviarem per correu, tant és un model que cada any és el mateix, i teniu un mes per presentar aquesta acceptació. Si no la presenteu, considerarem que no voleu aquesta subvenció que teniu atorgada i per tant no se us atorgarà definitivament. Un cop fet això, caldrà fer la justificació. La justificació que serà, què vol dir? Presentar la documentació conforme la persona contractada ha estat contractada pel període que vau dir, presentant les nòmines que corresponen als mesos contractats i l'acreditació conforme aquestes nòmines s'han pagat. Això s'ha de fer al cap d'un any del seu contracte. Per tant, com abans deia el Xavi, que no cobrareu fins al cap de 15 mesos mínim des de la vostra alta autònoms, en el cas de la contractació són 15 mesos mínim des de l'inici del contracte de la persona. I en principi diria que no em deixo res. Llavors, si teniu dubtes, ho poseu pel xat o directament obriu el micro, perquè diria que podeu obrir el micro vosaltres directament i ho comentem, i si no, doncs a l'adreça que ha comentat abans la Núria podeu enviar les consultes directament. En aquest cas, jo no estic en aquestes bústies, però ja m'ho remetrien ells les consultes que puguin venir de contractació, no, Núria? Sí, cap problema. O trucar directament a Can Muntanyola, però amb el tema Covid, doncs a Can Muntanyola hi ha dies que hi som i d'altres que no. Jo, per exemple, avui tots tres estem a casa perquè hi ha altres companys que estan allà i ens hem de combinar les distàncies de seguretat entre nosaltres. Per tant, el més àgil per tots és el correu, que llavors el podem respondre o bé des d'on estiguem treballant o quan estiguem a la feina fem la trucada. Bon dia. No sé si em deixo res. Núria, Xavi, si voleu afegir... Sí, sembla que hi ha una consulta. Sí? Sí, em podeu sentir? Sí. Sí, val. Jo tinc una consulta en aquest sentit perquè hem contractat una persona que va plegar d'un altre lloc, per tant, compleix els requisits que dèiem d'estar a l'atur el dia de contractació, però el que passa és que, ho vam saber més tard, estava donat d'alta d'autònoms i es va donar de baixa d'autònoms quan ja tenia el contracte, però no ha fet cap activitat com a autònom. Entenc que és incompatible o es pot justificar d'alguna manera. El dia abans del contracte treballava?
No, estava una empresa, va plegar, a cap d'uns dies el vam contractar nosaltres, però durant aquest període estava donat d'alta d'autònom. No té cap activitat, o sigui, mai ha declarat res, però estava donat d'alta. Diria que l'any passat ens van rebutjar una així. Que sí, Núria? Sí, a mi em sembla que, clar, deu constar com que si està pagant els autònoms i està donat d'alta encara que no tingui una activitat i no està a l'atur, llavors no es pot acreditar. Clar, això ens ho veurem amb l'informe de vida laboral. Sortirà, entenc. A nivell de seguretat social estava donat d'alta en el règim d'autònoms. L'any passat vam tenir una així i a intervencions ho van tirar enrere. Perquè és una persona que treballava més d'una empresa. Clar, era diferent. Treballava més d'una empresa i a la vida laboral sortia que estava treballant. Estava donat d'alta. Sí. Clar, això en tot cas amb l'informe de vida laboral s'ha de veure com surt, entenc. Clar, l'informe es veu que està com a autònom durant aquell temps. M'entrarà. Em sembla, Sergi, que no l'acceptaran, diria. Perfecte. Merci. De res. També dius que aquestes ajudes no van per ordre de l'entrada de sol·licituds. La del Covid sí, Xavi. Perdó, les línies, la que era de cada any, la de Covid sí, però les d'autoocupació, reempresa i contractació no. És a dir, aquestes teniu el termini fins al 30 de setembre i després, com ha dit la Lourdes, un cop ja es tenen totes les sol·licituds, s'obren, independentment de l'ordre que hagueu entrat. Les del Covid, perdó, si és veritat, aquestes sí que van per ordre de presentació. Sí, les del Covid sí. Quan s'acabin, s'han acabat. En principi ens queden 15 dies i potser no cal patir massa, no? Però creiem que arribarem a totes. De tota manera, sí que es va posar aquesta directriu en el sentit que si depèn del volum de sol·licituds que tinguéssim, es miraria per ordre d'entrada. Però penso que no hi haurà cap problema. Les que entrin en principi, no sé que ens vingui ara una allau de sol·licituds, però vaja, crec que no. No sé si teniu algun dubte més. Roberto, si vols després o et quedes o ens truquem i te l'explico o t'envio l'enllaç. Home, si ens podem trucar després o m'envies l'enllaç, jo amb això, si me l'expliques en 5 minuts després, m'aniria bé. Vale. Doncs no, en tot cas, si mantenim, sembla que podem, si vols mantenir el Zoom, si vols, o et faig una trucada i te... Sí, perquè jo ara a les 11 tinc un altre meeting, llavors no sé si et puc deixar el telèfon per privat. Sí, te l'explicaré. En tot cas, no sé, primer mirem la resta de persones, no sé si tenim més dubtes, si donem per tancada la sessió. Igual us enviarem un formulari una miqueta d'avaluació, conforme heu assistit i si teniu signatura ens ho signeu i ens ho retorneu. Això en tot cas ho enviarem avui, demà ja és festiu, potser el dilluns. Us agrairíem que ens ho enviéssiu i féssiu el retorn. Vale, Roberto, veig el telèfon, ja en tot cas et truco i t'ho explico i t'enviaré l'enllaç. Vale, perfecte. Un segon, que me la noto, abans que t'activi. Sí, tranquil·la. Molt bé. Doncs bé, donem per tancada, en tot cas, la sessió informativa. Sabeu que tenim els canals oberts, com hem dit abans, de correu electrònic o telèfon, si no hi som a la feina, ens derivaran i ens enviaran un correu electrònic amb el contacte de la persona i la consulta a fer. I res més, esperem que hagi estat entenedor i gràcies per assistir. Gràcies a vosaltres, moltes gràcies. Gràcies. Molt bé.